El Departament de Justícia posa en marxa el nou mòdul per a noies menors privades de llibertat al centre educatiu Els Til·lers de Mollet. Aquest nou centre va entrar en funcionament el passat mes de novembre i actualment està ocupat per 16 joves, encara que la seva capacitat és per a 25. L'objectiu és educar aquestes noies amb visió feminista. Pues me veo más fuerte, que ya me puedo apartar, sé lo que tengo que hacer, sé con quién estar, con quién no. Sí, estoy más con las ideas claras. Ella és una de les noies que compleixen condemna al nou mòdul per a joves menors d'edat al centre educatiu Els Til·lers de Mollet. Un camí de delinqüència juvenil com robatoris o lesions. De vegades influenciat per males companyies o relacions de parella tòxiques, de dependència i de control. Pues yo he sido una víctima de mujeres, vaya, con mi pareja, que le he vivido muy mal, que tiene una relación muy tóxica y gracias a Dios que estoy ahora mismo aquí y me han ayudado bastante para poder dejarlo. Hemos estado en una vida muy difícil y yo creo que nos han ayudado los educadores a salir de esta, por una parte. Aunque tú pongas de tu parte, si ellos te ayudan, también tienes como más ganas de salir del lío que te han metido. No es fácil salir de la vida en la que estábamos metidas, ¿sabes? Y con ayuda todo se puede, creo yo. Sí, sí. He aprendido muchas cosas. A valorar cosas que antes ni lo veía. A conocerme a mí misma, cómo soy, cómo puedo reaccionar a tal cosa, a tal esto. Que sí, que aún me queda mucho por aprender, pero... I a més són persones molt influenciables. Tenen aquest punt de vulnerabilitat que fa que les posicionin en situacions més de risc i la majoria d'elles arriben aquí, evidentment, per actes que han comès elles i elles són les úniques responsables, però sí moltes vegades influenciades per aquest tipus de relacions. Per això, abans que surtin en llibertat, els educadors, a través d'activitats i tutories individualitzades, intenten transmetre valors com l'empoderament de la dona, l'autoestima o la lluita contra el masclisme. Dotem les noies de les eines necessàries perquè quan surtin d'aquí puguin construir el seu futur amb totes les garanties, en un pla d'igualtat real, sense que hagin de patir cap tipus de submissió ni cap tipus de dependència. L'objectiu és donar una segona oportunitat a un col·lectiu vulnerable que representa un 5% dels gairebé 300 menors privats de llibertat.